Alcalde, què tal? Benvingut. Hola, bon dia. Bueno, és una bona i grata notícia, no? Allò que comentàvem, crec que estem remuntant-se inclús a una dana de 2019, on li diem a l'alcalde allò del David contra Goliat. Vull dir, ja està bé de tindre que aguantar aquestes coses i que per fi posar una solució i per fi sembla que això arriba a bon port. L'alcalde inclús en estos micros ha manifestat en més d'una ocasió pues, el seu malestar, no? de veure que sempre pagaven el pato els mateixos. Bueno, jo crec que el seguirem pagant molt de temps, per desgràcia. És de veres que n'hi ha diferents qüestions que van solventant-se sobretot pel que envolta el que són les infraestructures de l'Estat, que sembla que alguna cosa estaven fent, a pesar de que, clar, si demà hi haguera una altra dana, seguiríem patint en molta més força, precisament perquè els desviaments de les aigües ja estan canalitzats. No? Però si en aquest cas parlem de dins del poble, de com ens afecta, i l'altre dia em deia, no, és que el poble té costeres i quan plou l'aigua, pues, evidentment, segueix el seu curs natural i dins en el camp, evidentment, té un recorregut però dins del poble les costeres són costeres i evidentment el que fan és que les conduccions de les aigües arriben i per sort o per desgràcia pues en este poble la immensa majoria dels carrers acaben desembocant en la plaça Major. I com ja van patir en setembre del 19 el que van patir, pues ara el que es tracta és de que en el moment en què anem fent inversions dins del municipi anem plantejant-se quines solucions hem de resoldre, no? Perquè les ajudes del Reacciona estan plantejades per a tot el cicle integral de l'aigua. En un principi sempre s'han plantejat el que hem fet en anteriors actuacions, com en el carrer de Sant Joan o en el que estem fent en el carrer Vicent o el que em feien al carrer Molí, és renovar la xarxa d'aigua potable. Així, en esta línia, el que fem és canviar la xarxa d'aigua potable, que només n'hi ha un lateral de la plaça Fet, que és el que correspon al carrer Sant Joan, i començar a canviar, a modernitzar aquesta xarxa d'aigua potable, perquè això al final que redunda és precisament en la millora de la salut de les persones que també diuen així. No? I a més li afegim la canalització de les pluvials. Això ja ho havíem plantejat en 2014 quan vam fer el carrer Sant Joan. En aquest moment, precisament perquè la Dana ens ha ensenyat moltes coses, és que hem de canalitzar les aigües pluvials, que en la Font de la Figuera no hi ha pràcticament ningú carrer que tinga canalització de les pluvials, i clar, en un espai tan nostre com és la plaça Major, hem de pensar també que s'han de pensar en tots els problemes que puguen anar sorgint en qualsevol moment, i per tant, per això mateixa se planteja en aquesta línia. Se planteja que el Reacciona vagi a solventar dos problemes d'un atacant. El tema de la renovació de la xarxa d'aigua potable, la canalització de les pluvials i al mateix temps, evidentment, facilitar que la plaça estigui condicionada per a totes i per a tots. A més, el projecte va molt més enllà, és molt més ambiciós. Es contempla també l'eliminació del cablejat de les façanes, tot allò que pugui afectar al trànsit de persones, a la normativa de mobilitat i fins i tot tinc entès que en un futur es tindrà en compte el que la gent vulgui, o sigui, serà de forma participativa, no? La gent podrà triar. Exactament, sí. A veure, si se va fer fa uns quants anys l'adequat tot el casc antic, tot el que puja el carrer Joan de Joanes, que és on està l'Ajuntament, que puja cap a l'església, tota la part de la placeta de l'església, el carrer Sant Cristòfol i el Santíssim, tots aquests carrers es van adequar i el que quedava pendent és seguir en la mateixa línia d'actuació que estava. Ara, el que busquem és que tots aquests problemes se solventen. Hi ha altres carrers que, evidentment, el que plantegem és, per exemple, el tema del cablejat. Jo crec que és una disputa històrica de l'Ajuntament en les empreses que acaben posant aquest cablejat, no? I el veïnat
que, evidentment, nosaltres ens posicionem al costat del veïnat perquè és de veres que tots volen tindre servici també, però la realitat és que quan toca una façana, una cantonera de casa en el que hi ha també cable, doncs aquests cables van eliminant-se, evidentment l'espai queda molt més bonic, i en el cas de la plaça doncs es tracta també de com la dignifiquem, perquè al final la diferència claríssima entre una plaça i un carrer és que la plaça sempre ha sigut un espai de trobada i, per tant, se té que acondicionar de la millor forma possible, tant en l'eliminació d'elements que diguem que poden ser poc engalanadors, no? com poden ser els cablejats, com també en l'eliminació de barreres arquitectòniques. Quan en 2014 van plantejar l'obra del carrer Sant Joan, la van fer precisament una subvenció d'eliminació de barreres arquitectòniques. I el que va aprofitar l'Ajuntament va ser per a, dels diners propis, per la renovació de la xarxa d'aigua potable. Així el que pretenguem és una subvenció sobre la xarxa d'aigua potable i el que volem fer és exactament el mateix a l'inversa, no? És a dir, els diners venen per a la xarxa d'aigua potable, que per desgràcia és el més car, no? Tot el que va soterrat per baix terra, per desgràcia, sempre és més car. I en el moment que se recuperi aquest espai, doncs en aquest primer tram intentaré evitar les barreres arquitectòniques, perquè no hem d'oblidar mai que les persones que més necessiten de l'atenció de les administracions són precisament les més silencioses, les que menys solen queixar-se i moltes vegades les que més ho agraeixen, no? Per tant, els diners que arriben per a aquesta inversió són el tram inicial, que és el de la redona que fa la font de la plaça, i després ja anem entrant en la resta del projecte, i ahir sí que el que volem és això, fer partícip a tot el poble, que tot el món pugui expressar-se, que pugui contar quins són els usos que acaba tinguent la plaça en condicions normals, veritat, perquè en aquesta situació de pandèmia al final és molt més complexa, no s'enjunten tant com ens agradaria, però que s'estudien tots els usos de la plaça, que la plaça acaba sent el més funcional possible i que se pensen que, evidentment, la plaça ha de ser per a totes les persones, que és allò important, que allò que ens uneix i allò que ens farà molt més forts. Molt bé. Pues, alcalde, agraïm moltíssim estos minutets. Sens dubte estem davant d'una molt bona notícia i tot allò que siga bo per als veïns, per a la font, per a els nostres oients. Se'ns alegrem moltíssim. Molt bé, moltes gràcies i ja sabeu que estem a la vostra disposició. Que vaig a tot molt bé, alcalde. Moltes gràcies. Adéu. Igualment.